Gran part de la nostra força laboral és de la Marina Alta, així evitem moltes emissions de CO2 per desplaçaments. Amb el nostre pla d'igualtat no hi ha discriminació salarial entre dones i homes dins de l'organització. Treballem igual. cobrem igual. Avancem cap a paper zero, amb la posada en marxa del servei Gestiona i promovent el format digital. Afavorim la conciliació i la igualtat de gènere, facilitant la permanència dels fills i les filles en el lloc de treball quan és necessari i reduint la jornada laboral en època de vacances escolars. Promocionem l'ús eficient de l'aigua a través d'infografies i cartells en les nostres oficines. Apostem per la mobilitat sostenible i la conciliació, fent reunions telemàtiques. Promovem projectes sostenibles de l'àmbit de l'agricultura, la pesca i el patrimoni natural. Des de Creama paguem els proveïdors en menys de 30 dies, perquè així afavorim la sostenibilitat de les empreses que treballen amb nosaltres. En 2022 vam organitzar una taula redona amb empreses de la comarca que implanten accions de responsabilitat social corporativa. A través d'un vídeo vam donar difusió a les organitzacions que aposten per aquesta classe d'accions. A més, l'entitat pertany a la Mesa de Responsabilitat Social de la Marina Alta, territori socialment responsable. Això que heu vist és la nostra manera de treballar. En xicotetes accions com aquestes, tots i totes podem contribuir a fer de la Marina Alta un territori socialment responsable. Treballem junts per la comarca.